sobre el Plan General de Ordenació Urbana de la Vall de Gallinera. Señor Torró, té la paraula. Gràcies, senyor president. Senyora consellera, el passat 25 d'agost, Acció Ecologista Agro requeria a la conselleria, mitjançant un escrit que intervinguera sol·licitant la retirada de la versió preliminar del Pla General d'Ordenació Urbana del municipi de la Vall de Gallinera. Què pensa fer la conselleria al respecte? Gràcies, senyor Torró. Honorable senyora consellera. La conselleria, a través de la Subdirecció General d'Evaluació Ambiental i Territorial, ha respost a l'escrit d'Acció Ecologista Agro. En síntesi, l'escrit reflecteix l'actual estat de la tramitació de l'expedient, assenyalant que es troba en la fase d'informació pública de la versió preliminar del Pla General, sent la formulació de la versió preliminar competència de l'Ajuntament. Per tant, cap concloure que és competència de la conselleria l'estudi del Pla General quan siga presentat per l'Ajuntament. Així, una vegada aprovat provisionalment per l'Ajuntament, l'Ajuntament remetrà a la conselleria, que iniciarà l'anàlisi tècnic i emetrà la resolució ambiental que corresponga. En definitiva, la conselleria ha actuat i va seguir actuant, respectant l'estat de dret i la distribució de competències entre la Generalitat, l'administració local i els procediments previstos en les lleis. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyora consellera. Gràcies, senyor president. Ja suposa que la conselleria no podria fer altra cosa més que respectar, o almenys tractar de respectar l'ordenament jurídic i seguir tots els passos procedimentals. La pregunta té més a veure amb qüestions de fons de la documentació i del pla que està en aquests moments subjecte a informació pública que no lògicament al tema procedimental. El Pla General d'Ordenació Urbana del municipi de la Vall de Gallinera, que per a qui no ho sàpiga és un municipi de la Marina Alta que té poc més de 600 habitants, té una sèrie de deficiències realment greus, referències respecte a la nova educació a l'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana i a temes de previsió de població i un llarguíssim, etc. També té deficiències, diguem, intrínseques que tenen que veure molt amb les incongruències entre el propi pla o el planejament en si i les directrius definitòries de l'estratègia de l'evolució urbana i ocupació del territori. Però hi ha una cosa que és especialment greu i que afecta a la seva conselleria, i és que aquesta versió preliminar prové d'un concert prèvi que ja ha sigut informat per la conselleria a través d'un document de referència, i sistemàticament aquest document de referència i les directrius que marca són incomplides per aquesta versió preliminar. Concretament, en la major part dels nuclis de població del municipi es multipliquen de forma espectacular la quantitat de metres quadrats urbanitzables. En Vinisili, que per exemple és una població de 45 habitants, es passa de 14.000 metres quadrats a 29.000, en Patró de 53.000 a 104.000, o en Benissifà i Benitalla, en una població conjunta de 127 habitants, es passa de 33.000, quasi 34.000 metres quadrats urbanitzables a 85.000, un 150% més. És a dur d'ací un plano per a que tot el món pugui veure la barbaritat que suposa. Les zones que estan de color marronet és el sòl urbà actual, i el que està en blau, amb una justificació que es diu que és completar bordes urbanos, és l'ampliació que es proposa municipal. En definitiva, una autèntica barbaritat. I és una autèntica barbaritat perquè, a més, aquesta versió preliminar està contradient exactament el que diu el document de referència. Li posa només, perquè no tinc molt temps, el tema de Benissili. El document de referència diu que els nous creixements de cascos urbans en entorns rurals no han de superar el tamany del nucli original, de forma que la seva implantació en el territori no reduïsca els valors paisatgístics de l'entorn. Això ho diu en tots els nuclis. I en el de Benissili concretament diu que el creixement del sòl urbà en Benissili contraeix aquesta afirmació pel que haurà de revisar-se. Per tant, la meva pregunta té més que veure el contingut, que a més vostè sap que aquestes coses estan en contra de la llei urbanística que acaben vostès d'aprovar, i per tant m'interessaria saber quina és la seva opinió política d'aquests plans generals que estan encara avui, després de tot el que han passat, tractant d'abusar del territori i carregar-se la fisonomia dels pobles rurals, que són els més castigats per la manca de polítiques adequades per part del Consell. Moltes gràcies, senyor Torró. Senyora consellera. Mire, señor Torró, la visión política me ha pedido usted, mi opinión política sobre esta cuestión.
Si cumple todos los requisitos establecidos en el documento de referencia y así lo establece la Consellería y la memoria ambiental es favorable, se aprobará. Si no, no se aprobará. Así de claro, pero no en este plan, sino en todos los planes generales que se están tramitando en la Consellería. En estos momentos, lo ha dicho usted, hay emitido documento de referencia donde que indica las cuestiones que el Ayuntamiento tiene que tener en cuenta a la hora de redactar su plan. Sabe usted que está en información pública esa versión preliminar del plan. Por lo tanto, el plan en estos momentos no es un documento cerrado, está sometido a información pública. Cuando acabe el periodo de información pública, entre los que se incluyen las alegaciones de Acció Ecologista, GRO, el Ayuntamiento decidirá aceptarlas o no aceptarlas, motivadamente o no motivadamente. No es una competencia de la Consellería, es una competencia del Ayuntamiento. Por lo tanto, yo no le puedo decir qué va a hacer el Ayuntamiento, si va a aceptar unas alegaciones o va a aceptar otras alegaciones. Por lo tanto, cuando el Ayuntamiento resuelva el trámite de alegaciones, formulará su propuesta de plan y su memoria ambiental. Lo aprobará provisionalmente en el Ayuntamiento y lo remitirá a la Consellería. Y entonces es la Consellería donde empezará todo el proceso de evaluación ambiental. Y si esa evaluación ambiental es acorde con los criterios, no solamente de la ley urbanística, sino también de la estrategia territorial de la Comunidad Valenciana, que aboga por la ciudad compacta, por los desarrollos sostenibles, por consolidar el suelo, por ver cuánto suelo hay, no clasificar más suelo si hay suficientemente suelo clasificado, a menos que se justifique excepcionalmente, y en base a todas esas cuestiones, que son cuestiones estrictamente jurídicas, medioambientales y urbanísticas, se tomará una decisión. Si cumplen los requisitos, se llevará a la Comisión Territorial Competente de Alicante y se aprobará definitivamente y se publicará, siendo susceptible de recursos en vía contencioso administrativa, una vez agotada la vía administrativa, y si no se cumplen los requisitos, se denegará por parte de la Comisión Territorial de Urbanismo de Alicante, como se hace siempre. Por lo tanto, el criterio político es respeto, como siempre, al procedimiento establecido, y dentro de ese procedimiento se van estableciendo distintas modificaciones de las versiones preliminar. Por lo tanto, es prematuro decir, porque además no tengo conocimiento de las alegaciones ni de los informes del Ayuntamiento, es prematuro decir que se va a aprobar o que no se va a aprobar. Yo creo que hay que dar un margen y ver cómo termina el procedimiento para que la Comisión al final decida su criterio. Muchísimas gracias. Gracias a usted.